una dona a expressar-se amb llibertat. La Lika al-Sarori va dir-li a la Rosa Maria que feia poemes i quan es va assabentar que existia la festa de la poesia a Sitges va insinuar-li com seria de feliç si un poema seu pogués ser llegit durant aquesta festa. Bé, el seu desig serà complert i el pintor Andrés Landín i Sàcia li dedicarà el seu traç basat en el poema que interpretaran la Cèlia i en Joan acompanyats pel Toti Soler. Un aplaudiment, si us plau. Que engendro. Fils prims de claror de lluna, sagno passions de vent. Quin aire respirar ara, que em rosegui el cor i esclafi la passió. Afamada de seny, si la bogeria sembla sana i sàvia, quan perdré l'enteniment? Quan mataré la cobdícia? Culpeu-me per la bondat de cor, pels rosats dins les ombres, per cercar ideals dins la perfecció que ens manca. Són il·lusions que em traeixen. Aquesta vida no és la que volia. Segelleu el meu cor amb rialles i no les meves llàgrimes amb vergonya. Acusada de carrers que mai vaig caminar, d'altes muntanyes que mai vaig escalar. Lluny de mi, ja no sóc jo. Solcant secrets de l'univers aconsegueixo perforar dins l'ànima sola aures al voltant de la meva fe. M'arrossego. 7 vides i mitja en mi, despertant i morint al llarg de cada instant que em parpelleja dins l'ull i 7 vides que ploro. Porta'm, vers, els meravellosos ritmes prohibits. Taraleja'ls amb mi, fins al dia que m'adormi. Crucifica la meva tomba, mata el meu capvespre, però defensa la meva bona voluntat. És amb ella que seré a l'alba del judici. És ella la culpa que he engendrat.